Vols saber com les lupes et poden ajudar quan amb les ulleres no n'hi ha prou? Les més bàsiques per problemes lleus són les de butxaca, amb llum o sense. Per mirar monedes, per llegir un text, per mirar l'hora... Per un ús més estàtic i més estona tenim les de sobretaula. L'interessant d'aquestes és que ja et marquen la distància de treball per enfocar correctament i també poden ser amb llum o sense. També hi ha les lupes per ser utilitzades amb les mans lliures, com per exemple per cosir, per fer manualitats o per tallar-nos les ungles. I per últim hi ha una lupa molt especial i específica que és per mirar la tele a uns 2,5 metres. Però atenció, només serveix per això, és estàtica, no hi puc anar a caminar, no em puc moure amb ella. Els punts més importants per l'ús de les lupes és que hi hagi llum, perquè com més llum extra, més bona visió tindrem. És molt important saber la distància de treball que volem estar i molt important també és que com més augment, menys tros podem veure de text. Per tant, és molt important assessorar-vos per cada cas i per cada utilitat. Get ready, 'cause we're coming here to make you dance, baby.